L'Anna Arquer serà la primera. Suposo que, Anna, la teva pregunta és... Quina? Sí, Jordi, hola. Escolta, mira, per una banda, tenim present que l'Assemblea va néixer un tant com a herència d'una coordinada nacional i de l'estructuració territorial que van fer les consultes populars, i, per tant, d'una idea que era la de l'autodeterminació, que s'ha centrat políticament, com és evident, a Catalunya, amb un 80% de suport, però també a l'estat espanyol, com a debat, com hem vist aquests últims mesos, que és l'autodeterminació de Catalunya. Per una altra banda, que el 2010, en aquestes primeres reunions que convocava en Pere Pugès com a fundador de l'ANC, es parlava que l'ANC tenia com a objectiu eixamplar la base, i sabent que el referèndum és també el que dona l'oportunitat per igual dels del no i els del sí, no amb una idea ja constituent, que això pot tirar fora els que no volen constituir res de nou. I el que tu has apuntat molt bé, el tema de la internacionalització, sabem, els que treballem aquest tema, que la millor internacionalització és la que fa que la comunitat internacional participi del nostre procés, i això s'aconsegueix, evidentment, amb una eina internacional com és l'autodeterminació. No seria pas tan descabellat, i de fet seria molt oportú, potser, que l'Assemblea amb un 11 de setembre o quan fos plantegés la millor desobediència a un referèndum sobre la independència de manera unilateral. Evidentment, no parlem en cap cas de pactat, que ja sabem que això ni és possible ni tampoc, no sé ni si ens convendria, sinó de manera unilateral. Tenim present que a l'Estat ara sí que hi ha un partit que està a favor de l'autodeterminació de Catalunya. No seria la millor eina? Jo crec que el que planteja l'Anna és absolutament raonable i crec que estem caminant cap a aquest escenari. Probablement caldrà fer algunes revisions a full de ruta, no de la pròpia Assemblea, sinó d'altres. El mateix diumenge, a la trobada a l'Assemblea de Montserrat, de Manresa, perdoneu, a l'Assemblea de Manresa, hi ha hagut aquí un creuament de proximitat geogràfica, a l'Assemblea de Manresa, en una part del meu discurs vaig plantejar de manera molt clara que les urnes i el referèndum continuava sent un eix central i vertebrador, i que l'única cosa que no faríem era esperar a que ens el regalessin, i que, per tant, efectivament, s'obren portes, entre les quals la que planteja l'Anna jo crec que és present. Si d'això se n'ha de traduir aquest 11 de setembre la proposta o no, això seria una altra discussió, però crec que el que està molt clar és que en aquest trajecte final que hem entrat ja, el desllorigador d'aquest procés haurà de ser algun esdeveniment, algun fet, que torni a evidenciar la manca de trajectòria i de solidesa democràtica de l'Estat. I res millor que evidenciar la negativa de l'Estat a acceptar la solució d'un conflicte que ningú nega, que tothom accepta, a través de les urnes. Si l'Estat ho accepta, perfecte, i si no, haurem de trobar la solució d'una manera sobirana en les nostres institucions. I jo crec que això és una realitat ben probable. Que a vegades la millor manera que ho accepti a vegades és que sigui unilateral. Queda clar la visió de l'Anna.